Traçarem la perpendicular a una recta. Aquest procediment també ens servirà per fer la mediatriu d'un segment. Recorda que la mediatriu és la línia que talla un segment per la meitat. El primer de tot serà fer una recta amb un regle. Després, amb un compàs traçarem un segment en la recta delimitant l'origen i el final. Ara, punxem el compàs en l'origen, o en el final, i marquem un arc de la circumferència en la part superior i inferior de la recta. Fem el mateix des de l'altra banda. Finalment, unim amb un regle els dos punts generats les interseccions dels arcs.